l'eficiència de l'electricitat en la nostra ciutat. Quan plantegem això se'ns apareix a la nit una gran llum, i és que València és la capital europea de la contaminació lumínica. Els valencians gastem 127 kWh per habitant en il·luminació, els madrilenys en gasten 61,5 i els barcelonins en gasten 57,4, 2,5 vegades menys aproximadament. Per tant, València malbarata un munt d'energia. Què s'ha de fer? Doncs mira, hi ha moltes mesures. La primera és apagar luminàries. Hi ha carrers que tenen un excés de llum que molesta fins i tot a la conducció dels cotxes. La segona, que quan, encara que sembla mentida, els seres humans no anem volant, sinó que anem per terra. Per tant, és una tonteria il·luminar el cel. Això provoca contaminació, molesta els veïns que dormen, és una contaminació ambiental, és una contaminació lumínica. Què s'ha de fer? Tapar totes aquestes luminàries esfèriques, perquè en qualsevol ciutat civilitzada a aquest nivell el que es fa és tapar la part de dalt, mitjançant qualsevol mecanisme, n'hi ha molts, i tota la llum es reflexa cap a on fa falta la llum, que és el terra. Amb la qual cosa, de pas, podem augmentar concretament el rendiment. Aquest seria el primer element que de pas ens evitaria que l'Ajuntament tinguera deutes de prop de 12 milions d'euros només en consum elèctric, que és una cosa absolutament escandalosa.